Estrenem un nou web que recull informació i recursos sobre els projectes d'aprenentatge servei ambiental de Catalunya, per impulsar-los, per fer xarxa, per explicar-ne la metodologia, per consultar el millor dels simposis organitzats fins ara. Per compartir experiències. Per donar veu a l'alumnat. I per tenir els recursos més a prop. Davant dels reptes socioambientals, plantem una llavor de coneixement, de servei i d'esperança.